el text de Passos lleugers jo crec que reunia totes les condicions que li pots demanar per a un treball que siga motivador, que no siga el text excessivament complicat, per tant que siga de fàcil lectura i després que els enganxe i que els permeta participar i que parle de coses que estan a prop o bé pel que han sentit o estan a prop de la seva pròpia condició de criatures que s'han d'enfrontar a un món desigual per a homes i dones i que la violència és una violència de gènere, és una violència estructural que sempre està ahí. Sempre l'hem treballat fent una lectura primer en conjunt, ens hem partit els papers, de manera que o bé per grups o com fora anàvem treballant cada una de les històries, miràvem amb molt de deteniment la introducció per a que saberen que se situaren, perquè quan afronten un llibre, aquests llibres obligatoris que mataran l'espírit lector, sempre associen la literatura a ficció. Segurament el que més costava, i era una pregunta repetida sempre, el que més costava que assumiren i que enteneren és que no es tractava d'una ficció en el sentit d'una història inventada, sinó que era una història real, eren persones de carn i ossos que estaven vives en aquest moment i que eren supervivents i que per tant la història que allí s'explicava era una història real i estaven patint el mateix que havien patit cada una d'aquestes persones. Per les estadístiques, un percentatge de criatures de les que estaven allí havien viscut situacions semblants, això jo ho tinc claríssim, però la major part no, aleshores els resultava molt difícil de visualitzar aquesta violència. Me vaig enamorar del text, me vaig enamorar de la senzillesa amb què està narrada una circumstància de vida que és duríssima, el que està dit i el que està insinuat, no sé, n'hi ha algunes imatges que per a mi són molt impactants. Hi havia gent que pensava que no, que aquest llibre no, perquè és que és molt finet. Per a fer bons lectors i lectores resulta que els llibres han de ser grossos, dona la sensació. Jo que soc escriptora de contes sé que la gent creu que la bona literatura només està en les novel·les, però que els contes o els gèneres que són gèneres que estan en la frontera, com el que planteja Etxemarayni, no poden tindre aquesta qualitat. Per a mi com a professora ha sigut molt reconfortant que el meu alumnat hagi sigut feliç amb tot el dramatisme que té el text, hagi disfrutat d'una lectura, perquè ha après, perquè ha reflexionat, perquè ha pogut llegir i escoltar-se contant una història i bàsicament perquè han estat molt interessades en el que estava passant i això, vaja, no té preu.